Petra la van construir els nabateus fa més de 2.000 anys. En la seva època... Ei, he estat trucant a la xurreria. No sabia si voldria sopar. No he anat a la xurreria. Però has sopat? Et ve de gust una truita? No, espera. Espera, que vull parlar amb tu. No, és que he estat pensant tot el dia, donant-li voltes al tarro, ja m'entens? Jo és que no en tenia ni idea que havies nascut. Ni idea. Potser si hagués estat amb tu des de petit ara seríem una miqueta més feliços. Només una mica. I potser la Lali seria viva. No ho crec. Sí, però no hauries passat pel centre. Ni hauries acabat amb la Clara. No. Eren bona gent. Però també t'han fet patir. I per això te'n vas anar l'any passat. Per això i perquè el Quim ja no hi era. Sempre parles del Quim. Era un tio collonut. I sé que t'estimava com si t'hagués parit. Era el teu pare. Però jo vull que sàpigues que encara que no em vegis exactament com el teu pare, que em vegis com el segon pare, com l'altre pare. Vull que sàpigues tot el que sóc capaç de fer per tu. És que de sobte vaig recordar aquell tio, saps aquell tio que li va falsificar els papers a l'Eloi? I vaig agafar una foto del Iago, una d'aquelles que t'estaves mirant, i patapam, màgia! Sí, em van fotre un tuguri que jo els tenia aquí dalt. Però després vaig veure el passaport i em va semblar que era com els de veritat. Vols que me'n vagi? Vull que siguis feliç. No et volia ferir dient allò sobre el Quim. I ara penses que vull ben lluny perquè estic emprenyat amb tu? No. Doncs sí. Estic emprenyat. M'emprenya cada vegada que penso en tot el temps que hem perdut. Ara hauràs de parlar amb el Iago. Se l'ha de jugar. Sí, com tu. Tu trobes a faltar el Quim. I jo trobo a faltar tu. Però si has de ser feliç amb el Iago, allà on fos, endavant. Però... sóc el teu pare. I encara que... ens hem conegut tard, vull que sàpigues que t'estimo. I que t'estimo... Gràcies, papa. Què vols? Té. Què és? Amb això podràs sortir del país. Un passaport fals? Max, t'has tornat boig? Ho ha fet un amic del Beni. Però per què? Perquè vull que vinguis amb mi. No tens dret a ficar-te en la meva vida, Max. Ja t'ho vaig dir, no aniré a Moçambic. I ho tinc decidit. Demà tens el judici. Potser et condemnaran. No t'adones que pots tornar a la presó? Plantaré cara. Per què no ho veus, que és injust? És només un robatori i has hagut d'esperar un munt de temps perquè et fessin el judici. Ho he d'afrontar, Max. No vull que ho facis. Has refet la teva vida, no tenen dret a demanar-te això. Vaig decidir que aniria al judici i ho he de fer. Pensa-t'ho. No, per favor, no em diguis que no encara. Pensa-t'ho. Acceptaré el que decideixis. Què? Bona o no? Boníssima. I tinc la mà trencada. Espero que no t'importi que serveixi cafès. No. Tu mica quedis sense sucre, m'ho dius que jo t'emportaré. Perquè vegis que a mi la competència no em fa por. No sé si està gaire bona idea venir a petar aquí davant. Sí, home,
A més, la teva xocolata és més bona. Sí? No sé si és més bona o no és més bona, però al meu Max li encanta. Que sí, Max? Que t'agrada la meva xocolata? Què? Que t'encanta la meva xocolata? Sí, boníssima. Se'n fa estrany veure't pel barri, nen. Divendres ja me'n torno a Moçambic. Ara digues tu, a Moçambic. Tan lluny, no sé qui van a fotre. Ajudar pobres, com si aquí no n'hi hagués. Jo li dic. I el meu, el David, a París, en un restaurant. Com si per anar a un restaurant haguessis d'anar a París. És la vida. I saps alguna cosa, del David? No. La veritat és que hem perdut el contacte. Aquell ha perdut el contacte amb tothom. Quin caràcter. Posa-me'n una mica més. Sí. Doncs amb el meu pare no s'està malament. A més, amb tot això del Tomàs, doncs millor que quedar-me sola, no? Com ho portes? Doncs no gaire bé, la veritat. Hem estat parlant amb advocats per intentar aturar la seva sortida, però és que no es pot fer res. I viure tranquil·la és una mica difícil, però ho aconseguiré. És clar que sí. Home, tampoc he de pensar que ha de tornar a buscar-me ni res. No, no crec que ho faci. El meu pare vol tenir-me entretinguda tot el temps. Tenim convidats a sopar cada dia. Jo amb el meu pare m'hi puc estar uns dies, però després... Ja, però és que està molt content de veure't i t'ha d'ensenyar. T'he presentat tota la clientela, tio. Per ell no és fàcil que sigui Moçambic. Home, mira, nosaltres al principi ens va costar viure junts. Però amb el temps ho portem millor. I també quan ho vaig deixar amb el Santi és que no tenia gaires més opcions que anar a viure amb ell. Vau arribar a viure junts amb el Santi? Només uns mesos, Creus que l'estic forçant massa, el Diego? Potser no hauria d'haver fet això dels papers. Home, no ho sé, si ja ho has fet. Sí, I si et diu que no? ho entendré. Segur que sí, però serà una putada. M'hi hauré de conformar. M'agradaria molt anar-me'n, però penso que no ho he de fer, Gonzalo. Cada 2 hores decideixo una cosa diferent. Però com pots fer-li cas? No veus que és un egoista? No ho fa per mi, no vol que vagi a la presó. Ho fa per tenir-te amb ell. No només és això. Que no? El Max s'ha arriscat moltes vegades per mi. Ara el que m'està demanant és que valori... Si us plau, no ho facis. Només m'ho estic pensant. Has de confiar en la justícia. Estàs plenament integrat en la societat. Això ho sabran valorar. Això és el que sempre se suposa. Però i si no passa? Tot anirà bé, ja ho veuràs. No el tornaria a veure en molts anys. Si t'estima de debò, s'esperarà. Jo no sé si vull esperar-me tant. Ei, perdona. Ei, passa. Max, hi he estat pensant molt. I aquesta vegada vull fer les coses bé. Li vaig prometre a la meva mare. Ja ho sé. No correré el risc de fugir de la justícia. Aniré al judici. D'acord. T'he dit que acceptaria la teva decisió. No he acabat encara. Si em condemnen, compliré la sentència. Els anys que sigui, Max. Però si em declaren innocent i m'absolen, marxarem tot Moçambic. Vindràs? Sí. T'estimo, Max.